El personal sanitari de Mutua Terrassa s'ha trobat aquest dilluns amb un regal sorpresa, les actuacions en directe de la cantant Jaume Homet i els joves músics de Vilanova i la Geltrú, Pol i Martí. El concert s'ha ofert des del terrat de l'edifici dels serveis corporatius de l'entitat. Com aquell nen que sap que tornarà. Tant els professionals de Mutua com els pacients l'han pogut seguir en distància a través dels edificis contigus i les finestres que tenien vista l'actuació. No hi han faltat els aplaudiments i les notes d'agraïment també des de l'UCI, un dels espais de l'hospital que ha viscut més estrès en les darreres setmanes. El colofó l'ha donat l'aparició sorpresa de l'actor Toni Albà, que ha delectat els espectadors amb una faceta poc coneguda d'ell, la de tenor. Albà ha interpretat una versió en català de la coneguda ària de Puccini, Nessun Dorma. Victorios, victoria. L'acte s'ha enregistrat i es difondrà per les xarxes el 12 de maig, el Dia Mundial de la Infermeria. Ha estat una manera de donar les gràcies a aquest col·lectiu, tan important des de sempre, i que des de l'inici de l'epidèmia està oferint un treball fonamental en la lluita contra el coronavirus.